L'associació va començar ja fa uns 12 anys amb un bar que hi havia a Taradell, que era un bar gay lèsbic, i ens fèiem les reunions allà. I clar, al fer les trobades de cada dimarts hi havia gent que tenia la necessitat de fer alguna cosa més. El que estem intentant ara mateix és que a totes aquestes comarques hi hagi un grup motor. És a dir, que no haguem de fer com s'ha fet des que vam començar a sortir en aquestes comarques, que haguem de ser les persones de Tal Com Som d'Osona, que haguem d'anar al Berguedà, al Ripollès, a la Garrotxa o al Moianès, sinó que en aquestes comarques hi hagi un grup de persones que pugui, des del territori mateix, tinguem molta més proximitat en les institucions locals o que pugui organitzar activitats, ja que aquestes persones coneixen molt més bé la realitat tant del territori com associativa, per tal de poder teixir complicitats molt millor. Associacions com la nostra a comarques petites són molt necessàries perquè la gent, per trobar una persona de la seva realitat, ha d'anar a Barcelona. En canvi, si es treballa des de comarques, sempre és més proper i es coneixes més la realitat de la comarca. I llavors, per un programa de televisió vaig conèixer Tal Com Som, vaig posar a ajudar Tal Com Som amb totes les activitats que podia, que amb el meu temps podia actuar. I llavors també em van proposar entrar a la Junta, vaig començar com a vocal, i llavors vaig entrar a la Junta i aquest any últim, a l'última assemblea, van decidir que fes de secretària. Jo soc el tresorer, també m'agrada més fer temes així de papers i això, porto els comptes i... Deu fer uns 8 anys que soc a Tal Com Som i uns gairebé 7 que soc el president. Ara mateix, juntament amb la secretària i el tresorer, portem tot el tema de respondre a correus electrònics, tot el tema de comunicació, això ho fem conjuntament, i després com a president sí que em toca poder la part més representativa de s'ha de fer una reunió en un ajuntament, toca anar-hi més, s'ha d'anar a la ràdio o el que sigui. I és que forma part, a part de la meva feina, això pràcticament és la meva segona, ara actualment és la meva segona feina, vull dir, a més, socialment em va molt bé i crec que és necessari, vull dir, em fa falta, vull dir, ho necessito ara en aquests moments. Jo sobretot ho faig pel fet d'intentar millorar tant per mi, quan tota la societat millora, els ajuntaments fan accions pel col·lectiu LGTB, evidentment jo també en soc un dels beneficiats, però igual que quan jo tenia 15, 16, 17 anys vaig patir dificultats a l'institut, intento que si amb Tal Com Som podem aconseguir millores, que les persones que vinguin, els joves que ara estan a l'institut, no hagin de patir tot el que molts de nosaltres i les persones que van venir abans meu varen patir i que aquestes persones puguin ajudar a que la societat segueixi millorant. I entre tots aviam si podem aconseguir que no hi hagi LGTB-fòbia ni a les escoles, ni a les residències d'avis, ni al carrer. També és allò una necessitat interior que diu, bueno, haig de fer alguna cosa, perquè quan vam començar aquí a la comarca d'Osona, de gais, lesbianes, transsexuals i bisexuals no se'n coneixia ningú. I clar, també era la necessitat que aquí a la comarca hi hagués alguna cosa, que es fes activitats per gent LGTB o es fessin polítiques per part dels ajuntaments i de les institucions públiques. Jo no, jo diu una persona que és necessari que estigui en una associació, així directament potser no ho faria així, però invitar la persona aquesta que vingui amb algun sopar, amb alguna activitat i que ella mateixa se'n doni compte que estem fent molt bona feina i que se senti bé amb nosaltres i que disfruti i que s'ho passi bé. Dins fent activisme. Vull dir, no és allò anar tot sempre a l'activisme i no, vull dir, és també disfrutar d'això i passar-s'ho bé.